jaqueta, maleta, això i tot. La música en valencià contra el virus. Quines han sigut les estratègies que els grups de música en valencià han posat en marxa per a superar la crisi cultural provocada pel confinament? Són diverses estratègies que han fet servir els músics en valencià per a estar presents en un temps en el que la gent està a casa i és impossible assistir a festivals. En aquest article repassarem algunes d'aquestes formes amb les que, a pesar de les dificultats i del moment crític que estan passant, continuen donant presència a la nostra cultura. Per amenitzar el confinament, molts grups de música com ara El Diluvi, Smoking Souls i molts altres grups del nostre territori se sumen a diverses iniciatives les quals consisteixen en fer xicotets concerts a casa seva. Molts grups han tret col·laboracions i cançons noves dirigides al Covid-19 i el confinament, com ara Miki Núñez, Cactus, Un Sant Jordi Diferent i Tessa. Per celebrar el seu aniversari, Xavi Sarrià va fer un concert a casa seva cantant diferents cançons que parlen de la lluita i de tot el que podem aconseguir si ho fem tots junts, com ara Quan ens tornem a abraçar i Renaixem. Fruit del nostre amor. Un Sant Jordi Diferent neix gràcies a la necessitat de superar la suspensió de Sant Jordi. També s'han organitzat diferents festivals online en els que cada grup fa un concert al seu perfil d'Instagram. Per a poder veure tots els concerts, assignen una hora a cada grup. Va haver accions de protesta contra les declaracions del ministre de Cultura, el qual afirma que la cultura no era en aquests moments el més important. Cal tindre en compte que la música en directe és la més afectada perquè ja no viuen de la venda de discos i la música per internet genera uns ingressos mínims i encara són menors al ser la música en valencià. Cactus treu una nova cançó que anima a quedar-se a casa dient que avui no podem eixir però que ja eixirem un altre dia dient que tot això passarà. Miki Núñez treu una versió de la seva cançó Escriurem amb diferents cantants com ara Natalia Lacunza, Su, Cesc Freixas, Alba Retxe, Doctor Prats, Lil Dami, Els Amics de les Arts, Maren, Buos, The Seis Sisters, entre d'altres. Una cançó que diu que no tot és fàcil, però que al final es pot aconseguir. Aquest present que jo no en soc.